Candidatures d'Unitat Popular Poble Actiu, 1.199 vots, 2 regidors electes. Sotmès únicament a la voluntat popular dels veïns i veïnes de Blanes, em comprometo a treballar pel benestar, la igualtat, la independència i la justícia social als països catalans. Contra la meva ètica i ideologia, però, obligat per imperatiu legal, dic que prometo per la meva consciència i honor complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Blanes, amb lleialtat al rei i respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Sotmesa únicament a la voluntat popular dels veïns i veïnes de Blanes, em comprometo a treballar pel benestar, la igualtat, la independència i la justícia social als països catalans. Contra la meva ètica i ideologia, però obligada per imperatiu legal, dic que prometo per la meva consciència i honor complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Blanes, amb lleialtat al rei i respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Senyor Jaume Pujades Codony. Senyora Clara Castillo Bayer. En primer lloc, des de l'Assemblea de la CUP volem mostrar el nostre més sincer agraïment a les 1.199 persones que han dipositat la seva confiança en nosaltres i que han considerat que la nostra presència a les institucions blanenques pot ser una eina pel poble. Fa un moment hem hagut de prometre per imperatiu legal fidelitat al rei i fer complir la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Sabeu tots sobradament que no tenim cap intenció de sotmetre'ns, ni com a regidors ni com a militants de l'esquerra independentista, ni com a ciutadans de Blanes i dels països catalans, a un rei que ningú ha votat i a una Constitució i a un Estatut d'autonomia que contribueixen a perpetuar la relació colonial i de submissió del poble català i de les classes populars a un estat caduc i retrògrad. El que sí que prometem, amb el cor a la mà, és ser fidels al poble de Blanes, a les persones que han dipositat en nosaltres la seva confiança, però també a les persones que no ens han votat, a les persones amb papers i a les que es neguen encara el dret de ciutadania. El fet d'entrar a l'Ajuntament és una clara victòria per nosaltres, això és evident, però també, i ho diem amb tota la humilitat, és una victòria per la ciutadania blanenca, que podrà trobar en nosaltres un altaveu de denúncia i de reivindicació al consistori. Nosaltres sempre diem que cal tenir un peu al carrer i un peu a les institucions. I ho diem ben sincerament. El nostre marc de lluita és i seguirà sent el carrer, i per això portarem el carrer a l'Ajuntament.